Una alegría tener el pleno tal cual como fue nuestro día. Y comenzar el último pleno de legislatura. Y abans de comenzar el pleno, pues viste les circunstancias especiales que teníamos el día de hoy, que tenía mucha gente que se despedís. Hem busetxat en lo que es la legislatura, les 11 legislatures que tenim de democràcia en aquest ajuntament, com en tots, i hem vist que hi ha dues persones molt especials que han dedicat molta part de la seva vida a ser regidor. Així és que m'agradaria cridar a Remé Avià i a Julio Chansà perquè han dedicat 28 anys de la seva vida ser regidor. Han de tindre el seu mereix reconeixement. Serà curta, és millor que una memòria llarga, doncs jo, per dir el que vull dir i no fer-me pesat, me va escrit i així anar, segur que no me faig molt pesat. Bona vesprada. Primer que res, vull mostrar el meu agraïment a la Corporació Municipal actual, que ha tingut a bé fer-me aquest reconeixement pels anys que vaig dedicar a servir als veïns d'Alcàsser, formant part d'aquesta corporació i, en especial, gràcies, senyora alcaldessa. La veritat és que ha passat tant de temps des que vaig deixar l'Ajuntament que per a mi ha sigut una agradable sorpresa que s'aixauen recordar de mi. Este reconeixement m'ha fet sentir-me orgullós que els veïns d'Alcàsser me l'eixiren per a formar part de la corporació durant 7 legislatures, que ja és... que ja és. I això al mateix temps m'ha fet recordar moments que per a mi foren molt importants. L'inici dels tallers i cursets sobre la dona a la tercera edat i sobre persones amb diversitat funcional, la celebració del 750 aniversari de la Carta Pobla, l'aprovació del Pla General d'Ordenació Urbana de 1997, la consolidació de l'escola d'adults, la millora de les carreteres i infraestructures del terme, l'ampliació del polideportiu, la construcció del centre cultural, la construcció de l'institut, les gestions per a construir el nou centre de salut i la residència de la tercera edat. Com és normal, 28 anys donen per a fer molt més llarga aquesta llista, però prefereix ja no fer-me més pesat. De totes formes, sí que hi ha dues coses que m'agradaria recordar, que són la reversió de la concessió de l'aigua, que va ser un hito important, i recuperar el que són les àvies potables i tot, i després la delimitació dels termes d'Alcàsser i Picassent, que va permetre que el barri de la Florida
se convertirá en el caso cuando toda la vida desde había sido. Esas dos cosas me van a hacer recordar. He tenido también el honor de representar a los veïns del nuestro pueblo como alcalde durante 10 años, también como diputado en la Diputación Provincial, como presidente del Consejo de Administración de la empresa pública Fervasa. He sido miembro de la Junta de Gobierno del Consejo Metropolitano de l'Horta. He estat en la Junta de Gobierno de la Federación Valenciana de Municipios y Provincias. He participado en la Junta de Gobierno de la Mancomunitat de l'Horta Sur. También he estat en la Junta de Gobierno de la Red de Municipios per la Solidaridad. La llista podría ser molt més llarga, pero no os voy a cansar ya más. Y esta es una buena oportunidad para donar gracias, primero, a todos los veïns d'Alcàsser por haber confiado en mí, a todos los funcionarios del Ayuntamiento por haberme ayudado a portar a bon terme tantas iniciativas, a la actual Corporación Municipal por este reconocimiento que me ha hecho, a todos los concejales que han formado parte de las distintas corporaciones por haber trabajado por la mejora de las condiciones del veïns del poble. Me dirigís cara a ella porque son los que prácticamente más temps hem estat junts. Y por descomptat, los concejales que han formado equipo en mí y que tant me han ayudado en todas las nuevas gestiones y responsabilidades, y a todos los que han trabajado desinteresadamente en el nuestro partido y que han soportado el peso de las campañas electorales, de las cuales muchos están así. Demano disculpas a ver si algún veí se ha sentido perjudicado por la meva gestión. Y como no, no puedo dejar de recordar a la meva familia, a los meus fills y la meva dona, que siempre me han ayudado, estant al meu costat en los bons momentos, pero sobre todo en las dificultades y los problemas. Y voy a haceros una chicoteta confesión. He demanat al nuestro Señor que los que aneu a formar parte del nou consistori vos done llum i intel·ligència y que vos ayude para mejorar el nuestro pueblo. Que el interés general siga prioritario sobre los intereses particulares para que haya justicia en la asignación de recursos del Ayuntamiento. Igualdad de oportunidades para todos. Y sensibilidad para ayudar a los más desfavorecidos y vulnerables y que puedan tener un vivir digno. Muchas gracias a todos los que me han acompañado en este acto. Buenas noches y visca el Alcàsser. Tenen faena, después. Pero encara podemos aguantar un poquito. Sí. Bueno, pues muchísimas gracias. Es un lujo tindre hoy el pleno. Me hubiera agradado saber un poquito antes, porque la meva familia también cree que le habría encantado poder estar así. Oh. Me he enterado un cuarto de hora antes que me van a hacer este homenaje, pero tal cual, pues la meva familia no pudo estar. Pero bueno, igual me voy, y si no, después yo lo contaré. No pasa absolutamente. Bueno, pues, ¿qué vaig a decir? Pues reiterar las palabras que ha dicho Julio. Para un político que se precie no ni a res más gratificante que trabajar para su pueblo. Y a mí Alcàsser me guarda los portes, por lo tanto, las buenas palabras serán sinceras de agradecimiento al pueblo de Alcàsser. Porque me ha dado la oportunidad de trabajar para este pueblo 28 años y ser la seva alcaldesa también durante 10 años. En compartir legislaturas en julio, en tengut, pero bueno, yo creo que al final. Lo bueno, Julio, es que hacen muchas cosas muy buenas para el pueblo y queda. Los mejores que queden siempre son los bons. Siempre son los bons. Los alcaldes siempre a nosotros la dura tarea. Pero bueno, yo creo que el pueblo, yo voy a comenzar en el año 95, el pueblo de Alcàsser del año 95 no es el pueblo de Alcàsser de ahora. Lo único es bueno evolucionar y que todos hemos trabajado en muchísima ilusión. Pero si algo tengo que decir es que los alcaldes, que al final muchas veces anduvimos la gloria, no podrían haber hecho lo que han hecho, pero el nuestro pueblo, y ahí queda,
sense l'ajuda dels nostres regidors. Ells són els que avui jo vull donar el meu homenatge als meus regidors que estan aquí. Perquè ells han fet possible, junt al treball de tots, que el cas es creixerà. Jo me despedís avui, després me despediré en el pleno com toca i com cal, després de 28 anys. He intentat anar poquet a poquet desintoxicant un poquit de la política en totes les responsabilitats que tinc. El que sí és que ho he fet de cor, que he treballat el millor possible per a que la gent tinguera aquestes infraestructures tan necessàries que li feien al Càcer, per a que milloraren tots, i bé, ahí queda, ho hem fet de cor, tant Julio com jo, com tots els alcaldes que ens han precedit i els que ens precediran. Treballem per el poble, perquè el que ens importa són els veïns. Així venim a servir, i a no ser servidors. I és el missatge que jo dic a la nova corporació, que així treballem per a servir, no per a ser servits. I que treballem amb il·lusió per millorar tots la vida dels nostres veïns. Moltes gràcies i ha sigut un honor representar el poble del Càcer. Vale, pues ara sí, ja anem a començar el ple convocat per al dia d'avui. Com sempre, amb l'acte esborrany de la sessió anterior, lectura i aprovació. Hi ha alguna indicació per part d'algun grup? No sé, que se dona per aprovada. I passaria el punt número 2, que és comunicacions i disposicions oficials més importants. No n'hi ha. Doncs passaríem al punt 3 ja, que és resolucions de l'alcaldia. Són les resolucions que van des de la 323, de 7 de març, fins a la número 556, de 24 d'abril. Alguna pregunta de les solucions? Sí, respecte de la 473, que és un contracte menor
l'assessorament, per la creació d'una entitat de gestió de decisió polinòmica i l'entitat de l'ANCEP, jo, per valor de 14.520 euros, podria saber exactament aquest assessorament en què se traduix. Per a convertir-lo en EGM, per a complir la llei de polígons industrials de la Comunitat Valenciana. O sigui, la redacció dels estatuts, un conveni i... L'EGM, o sigui, dur tota la gestió des del començament de... És que això és redactar... Lo que sigui. Redactar aquests tres documents? Home, redactar aquests tres documents, més reunions, més anar porta a porta a les empreses, perquè sap vostè que han de tindre el 51% de la propietat més el 51% de la superfície. Tot això requereix una feina de camp de considerable. Però això també ho fa l'associació, és a dir, l'associació també està amb això i també està interessat, però bé. Respecte de la resolució 323, que és, pareix ser que el contingut de la resolució és que se requereix per l'entitat metropolitana de tractament de residus, se requereix el pago d'unes quantitats per diferències negatives en l'import provisional ingressat en concepte d'impost autonòmic. No ho veus, quan se va fer la liquidació, nosaltres, a part del que ja estava estipulat... No, 96 i 90. Si se'n recorda, si ho sap, si no ho saps, la quantitat total de l'impost autonòmic... 3.000 euros, ara no me'n recorde. I això és el del 21? I això és el del 22. És que el següent, el del 23, crec que eren ja 70.000 o...? No, sí, però ja no és un impost autonòmic, és un impost a nivell nacional. Això pareix ser que s'ha d'acordar en òrganos supramunicipals. És que com no ens han donat compte de ninguna de les reunions que han fet al llarg d'aquests 4 anys de legislatura, sí que m'agradaria saber què és el que votaren a aquest respecte els representants de poble. No se'n recorda si votar a favor o en contra? No, perquè això ho he preguntat en el moment. No, ho pregunto en el moment, però no ho heu contestat. Per això ho torno a preguntar ara a l'Espa. Sí, vamos. La resolució 375, que és una sol·licitud de responsabilitat patrimonial, en una de les parts diu, o sigui, és una persona que va tindre un percans en el cruce de l'avenida Picassent amb l'avenida Ricardo Hernández, i així, en la resolució, diu que encara no s'ha fet la recepció per part de l'Ajuntament. De què? De les obres de l'avenida Picassent amb l'avenida Ricardo Hernández. Encara no s'han... però no estan acabats? Doncs m'imagino que faltarà algun remate, són obres... és un termini normal, jo dic que tampoc és res fora del comú. Vale. I així l'ente municipal eludeix la responsabilitat, diguem que com és una... com ha fet una contratació, diu que no és responsable. El que posa la resolució. D'allà. No s'han plantejat que com és l'administració qui mana fer aquestes obres tinga una responsabilitat quasi objectiva? Segons els informes que han fet els tècnics, si s'ha fet la resolució en base a això. Bé, respecte de la resolució 429, que és procediment d'altres operacions de pressupostos cerrados, acorda la prescripció per haver transcorregut 4 anys. El que passa és que en els apartats, en els paràgrafs que n'hi ha ahir, a partir del segon fica en el text nòmina octubre 2019. És que encara no han passat 4 anys de la nòmina d'octubre de 2019. Farà 4 anys en octubre del 2023. Son errores con animaciones. Se ha puesto el texto genérico de prescripción, pero es animaciones que al final nos quedan. Ah, vale, ¿nos queda prescripción? Sí, sí, sí. Son arrastres. Algunas son de prescripción y otras son arrastres. Errores que se han lanzado en la razón de contabilidad. Ah, vale, vale. Pero sí, como ponía prescripción, por eso digo. Sí, no, es que hablo los 4 años. Genérico, sí. Vale. No, es que hay una deuda pendiente de 2010. Sí, pero no antes, si son nóminas, saltan enseguida. Sí, una deuda pendiente. Claro. Pero son extrañas, sí, sí. Además, que no hubiera pasado cuando llegaba la atención. Después de la resolución 325 de 2023, parece ser que piden una autorización para poner un carrito publicitario para difusión de literatura bíblica, gratuita. Parece ser que le aplican la ordenanza fiscal reguladora, en la resolución dice, o la resolución dice, la ordenanza fiscal reguladora número de año.
la DANA no es fiscal de venta no sedentaria. La DANA es ordenanza fiscal reguladora de tasas sobre inmovilización y retirada de vehículos de la vía pública. Imagina que será un error, pero además yo creo que el error en, pregunte, que tal vez la resolución no siga correcta porque aplica una ordenanza de venta sedentaria a un supósito que no es de venta, no demanen un puesto de venta, porque si fan referencia que no te los productos, que no es del grupo de alimentación y verduras, ya, pero es que la premisa es que no valen venta, ¿ves? O al menos nominalmente, no es un contrato de compra-venta, no es cosa a cambio de dinero, a cambio de un precio, ¿no? Por tanto, honestamente creo que no está bien aplicar la de venta sedentaria, venta no sedentaria, a una cosa que no hay venta. Al menos el capítulo 6 de los de venta y productos autorizados, es que no había compra-venta. De manera que ponerse en el mercado. Sí, pero es una de las solicitudes que puede hacer cualquier partido político que esté más así, en cosa donde creo que ha compromiso y donaren para explicar algo, no recuerdo qué, pero igual que demanaremos nosotros para que venen en elecciones, ya que... Pero una cosa es una cosa puntual, porque no saldrás, y otra cosa es una cosa constante, como vienen estas personas. No sé, dice la resolución, al final esa es la base que... No, no, si yo no discutí si vuelven donarlos o permitirlos estar o no, yo lo que digo es que el fundamento creo que no es correcto porque no es venta, no valen parece que valen vender. Bueno, no vender algo, no es propiamente, no es un contrato de compra-venta. Valen vender algo, no a lo mejor en diners, pero sí que valen. Bueno, es que si no es en diners no es un contrato hecho, dígame, no es un contrato de compra-venta. ¿Las cosas? Sí, después, bueno, la relación de gastos, viste que se expresa de que viene el último, y las últimas relaciones de gastos las que aprendes ahora, ¿no? De la propaganda, que fan. Pero bueno, ve, ya está, sabes lo que le vas a decir. Y yo digo que estaré lo que dices. Pues ya está, pero no, bueno, muchas gracias. Pues pasarían ya al punto 4, que es sorteig dels membres de les taules electorals per a les eleccions municipals i autonòmiques del 28 del març del 23. Ya nos hemos hecho muy tecnológicos, ahora el señor secretario, porque está en botonet, y hemos hecho ir a los afortunados y afortunadas. Y
vocal primer, Emilia Mercedes Simó Esteve, y vocal segon, Sara Lluch Magnes. Vale, la 3A, el president Antonio Lluch Valls, el vocal primer, María Julia Chanzá Hernández, y el vocal segon, Santiago Genís Llácer. La 3A, el president Antonio Lluch Valls, perdona, el 3B, María José Pérez Hernández, y es vocals, Gorka Palacios Viedma y Alba Valero Sánchez. La 4A, Felipe Amador Latorre. Miguel Aguilar Platero. Y Naima El Cajal Azcal. La 4B, José Miguel Hernández Vilaplana. El vocal Juan Sebastián López Valeriano. Y Jaime Montes Pérez. Después la 4C, Rubén Toledo Alcoy, Patricia Peña García y Cristian Roselló Romero. La 5A, Cristian Manuel Arias Nacher, Ana Cano González y Federico Aguado Hernández. La 5B, Héctor Miguel Navarro Primo, Esteban Soria Torres y Sergio Navarro Pagán. La 6A, Miguel Baixau y Soto, Kevin Cano Muñoz y María Eugenia Albert Julver. La 6B, Carolina Hoff de la Moreno, o de la Hoff Moreno, Carolina de la Hoff Moreno, y Francisca Irene Martínez Hernández y Josefa Martí Rúa. La 6C, José Vicente Romaguera Escudero, Francisco Primo Huacos y Gerardo Soria Escorihuela. Ya está. Vale, pues ya sabuts y composarán estables. Pasemos al punto 5. Que es la oración contra de la liquidación del presupuesto municipal 2022. Después de liquidar, pues tener facturas, fechas de gastos, fechas de ingresos, todo lo que, todas las operaciones que se han hecho en el 22, nos queda un resultado de 1.338.574,86 en superávit. Y en la UCHA, el remanente de tesorería, tenemos 1.985.257,9. Ya, como diguem en la comisión, pues no cumplís estabilidad ni regla de gasto, pero bueno, la regla del gasto, la ley está analizada o está durante, este es el tercer año y bueno, es lo que tenía. Yo creo que es un buen resultado, creo que
se han fet coses i damunt han quedat encara diners en la hutxa. És el resultat de l'any. Crec que són bons resultats, però bueno, suposo que algú discreparà. És de ser content, però bueno, de normal sempre deixem una xicoteta exposició, si algú vol. Jo també sé que en punto és un bon resultat, crec que han treballat de valent, el qui té obert, i s'ha fet moltes coses per al càster, s'ha treballat bé, i com dia antes Reme, han pensat sempre en el nostre poble, sempre, i per això s'ha treballat, per a treure endavant moltes coses, i que continuï el que continuï, que vaig continuant, o sigui, que han visat unes, que vaig implementant i fent les coses, que és el que, com se fa poble. Bé, jo no molt, no molt més que afegir, simplement pues agrair el treball de l'ISAC, del Departament d'Intervenció, que ens ha facilitat aquest informe si hem pogut veure el resultat de l'any 2022. Bé, vaig a parlar del nostre reconeixement d'estèrics que han fet possible enquadrar tota aquesta liquidació. El nostre reconeixement d'estèrics i els professionals que fan possible tindre aquests datos. Més que els datos, al final hem de fer una visió una miqueta més profunda, no quedar-nos exclusivament en la superfície. S'han ingressat algo més de 14.193.000 €, s'han gastat 16.107.000 €, s'han gastat quasi 2 milions més del que han ingressat, el remanent de tesoreria era de més de 4 milions, s'han gastat 2 milions i pico, quasi 3, si sumem les modificacions que anem a votar després. 3 milions dona per fer molt. 3 milions, jo, algo palpable, que van a 3 milions, la veritat, és que ojalà ho veguera en el poble, ojalà, perquè, com molt bé ha dit Maria José, estem ací per treballar pel poble. Les propostes i el que diguem és per millorar. I aquest afán de millorar és el que ens ha de dur a utilitzar més diners i recursos públics en coses... Jo no dubte de la intenció de millorar que tenim tots, però tal volta... A mi el que aquesta liquidació em du a pensar són dues coses, no? Que per una part hi ha un gasto desmesurat del remanent, aprofitant que no hi ha regles de contenció de gasto, estan tirant la casa per la finestra. I després, aquests 3 milions, jo me preguntaria exactament en què s'han gastat, no? I després, la segona és que analitzant també el que és la liquidació, hi ha moltes partides, el remanent està quan tu pressupostes una cosa i després no la fas, que te queden els diners. La segona part és que se van intentar gastar tot, però hi ha hagut coses que no puc gastar-se-les i per això hi ha un remanent. No perquè hagin volgut deixar alguna cosa pel que vingui després, siga qui siga. Al final, hi ha una de les partides que s'ha quedat buida, per exemple, que és la vivenda social. Crec que és una oportunitat excepcional en aquests moments per apostar per la vivenda social i és una partida que s'ha quedat buida i ha passat a remanent. Dins d'aixòs diners que diuen que ha sobrat, està. Si aixòs remanent no és real, perquè la modificació de crèdits que anem a votar se va a minorar i quedaran menys diners, perquè també se van a gastar, no? Perquè ja som... És que a més ja tenim l'obligació moral de votar a favor perquè són obligacions ja contraïdes. És que ja s'han gastat aixòs diners. Anem a votar en contra, és que són obligacions ja assumides. Falta donar el vistit blau d'això, però, clar, o sigui, jo me quedo la reflexió de què podíem haver fet de 3 milions. Què podíem haver fet? Però bueno, si tenim la responsabilitat farem coses. Nosaltres sí que som curis i moltes coses que fer. Gràcies. Pues yo simplemente reafirmar-me en el nostre pressupost i en la nostra liquidació. Crec que s'han fet moltes infraestructures, s'ha fet molta feina per a la gent, per a les persones i quan seguim governant, seguirem fent totes les coses.
Vale, pues pasemos ya al punto número 6, que será expediente de modificación de crédito SAES/2023, suplemento de crédito. Se pasa la propuesta al ple de aprobar inicialmente la modificación de crédito per suplement de crédito y crédito extraordinario en un sentit, en el sentido de n'hi ha varias partidas. Una es la red de saneamiento pluvial, 23.322,79, que se ve para complementar una subvención que tenemos de la Diputación de València para poder realizar la red separativa de pluvials, seguir en la red separativa de pluvials, estés en el carrer Calvani. La colocación del ascensor en el centro social, que n'hi ha bones ses ahí, necessitem de 7.507,70, perquè en el pla d'inversions de la Diputació de València, en el que tenim ara, n'hi ha ben... s'havia guardat 30.000 euros, però pues, el cost més elevat de totes les matèries hem hagut que posar aquests diners per a poder col·locar l'ascensor que també fa falta. Després tenim 41.390,98 d'uns treballs d'execució de l'obra de l'aula de dos anys en el CEIP de Jaume I d'Alcàsser. Aquesta obra ja s'havia aprovat com a remanent, però com no estava compromès a 31 de desembre, tenim que tornar a aprovar-la perquè el que no està compromès a 31 de desembre, tot el que s'aprova a reglament de tesoreria, decau i passa pot, passa a la butxa. Llavors, hi ha que tornar a aprovar-la. Després de l'edificant del Jaume I, hi ha un excés d'obra, sobretot perquè s'han demanat coses, s'ha fet un canvi de cavalla que no estava en el projecte i s'ha volgut millorar les instal·lacions de coses que no estaven col·locades en el projecte i són 136.000 euros. I després de les subvencions de l'IBACE que demanaren per als polígonos de l'Alter i per al polígon del Pla, han vingut les dues concedides, però no al 100%. Llavors, dels 200.000 euros que demanaren, ens han concedit una part i nosaltres hem de posar 37.931,52 euros per cada un dels polígons. I després, per a completar l'aire condicionat del mercat municipal, que faltava una part, una màquina, també se tenen, així previstos, 30.000 euros. Un total de 323.093,51 euros, que crec que va anar a millorar la vida de la gent. Però bé, cada un té les seves opinions. Sí, parlant-nos cap a recursos econòmics, que també hem necessàries i simplement el que ens ha ficat així són coses que estaven previstes i tenim que continuar. I tenim altres coses. Sí, el meu compromís també va ser a favor i nosaltres perquè estem d'acord en els treballs que s'han realitzat, sinó són treballs que ja s'han realitzat i per tant són obligacions ja assumides que hem d'abonar. No, però sí que no n'hi ha ningú. Una part d'algo de definant, però encara no està acabat. Endavant. Sí, en el mateix sentit, són diners que ja estan compromesos, per exemple, el de l'edificant, que diuen que no anava a costar un euro al poble, al final sí que costa diners, perquè no s'ha pensat en una valla com col·latge. Hauríem de fer una reflexió sobre això, no? Pressupost, apoyem a l'IBACE, tot el que siga empreses, ja hem adelantat del nostre sentit del vot. Però és llamatiu, no?, l'informe d'intervenció quan diu que de la tesoreria d'exercici de 2022 ha fet una cantidad de 1.990.000 euros, importe que hay que minorar con el remanente utilizado en los expedientes de incorporación de crédito 1, 2, 3 y este també. És a dir, al final, més de mig milió d'euros i, bueno, poquet quedarà el que vinga, siga qui siga, i bueno. Per responsabilitat votarem a favor perquè, insistir, són obres que ja estan compromeses, obres que ja estan iniciades i que se'n tenen que abonar. Per tant, poquet marge per responsabilitat votarem a favor. Gràcies. Sí, són despeses necessàries que cal fer i sobre el que s'ha trobat quan ha canviat el govern nosaltres també tindríem molt a dir, perquè també, per tant, se trobarà també un ajust de pressupost que no se coneixia. I són despeses necessàries que s'han de fer, s'han de pagar, són necessàries per a la població, diferents àmbits, als polígonos, al mercat municipal, als col·legis i per això estan els diners públics per a resoldre problemes, situacions i deficiències que es van produint per el pas del temps.
pues passaríem ja a la votació de l'expedient de crèdit, de la modificació de crèdit 7/2023. Qui vota a favor d'aprovar la proposta de l'expedient de crèdit? Gràcies. I ja passem al punt número 7, denominació d'espais públics. Li passo la paraula a Cristina. Vale. Bona vesprada. Vaig a fer la exposició de les quatre propostes de denominació d'espais públics i després ja farem la votació. Vale? La primera proposta que portem és denominar Parc Auditori Carme Miquel al parc situat a l'Avinguda Artal de Fosses entre l'Escorxador i el pont de les aigües potables. Carme Miquel és una reconeguda mestra i escriptora que va destacar principalment en dos àmbits, l'àmbit educatiu i l'àmbit literari. En educació podem destacar d'ella que va ser precursora i defensora de l'ensenyament en valencià, membre de moviments de renovació pedagògica, activista en entitats cíviques com la Federació d'Escola Valenciana, de la qual va ser presidenta, mestra i directora del CEIP 9 d'octubre d'Alcàsser, impulsora de l'Escola de Tabal i Dolçaina, de la Colla Grigall i del grup Dans Arrels, i impulsora també i membre del taller de lectura Carmelina Sánchez Cotillas. En l'àmbit literari, autora i coautora de molts llibres de text d'infantil i de primària, quan en la primera època de les línies de valencià en les escoles no hi havia material curricular editat en valencià, autora de més de 30 llibres infantils i juvenils, molts d'aquests llibres continuen sent referents i material de treball en escoles i en instituts, redactora de columnes d'opinió a Levante i a revistes d'educació i membre de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua fins al moment que va faltar. Enguany, les trobades d'escoles en València li reten homenatge a esta veïna d'Alcàsser, ecofeminista, escritora i defensora de la nostra llengua. El lema de les trobades enguany és Recuperem el verd, és un cant d'esperança en la protecció de la terra. Carme Miquel va destacar igualment pel seu activisme en la defensa del nostre planeta. Així que fem nostra la proposta que han presentat el 6-9 d'octubre, l'AMPA del 6-9 d'octubre, el grup de danses Dans Arrels, la colla Guirigall i el taller de lectura Carmelina Sánchez Cotillas. ¿Vale? Aquesta és la primera proposta. La segona proposta que tenim és denominar Parc Mestra Purificació Xanzà Yasser al parc que està situat a l'Avinguda Joanot Martorell i carrer Cantàbria. Maria Purificació Xanzà Yasser va ser mestra durant més de 30 anys al Col·legi Santíssim Crist de la Fe. Va dedicar la major part de la seva docència als xiquets i xiquetes més menuts, a l'infantil. Va ser també presidenta de Càritas Alcàsser, dedicant el seu temps i el seu esforç a les persones més necessitades del nostre municipi d'una manera altruista i desinteressada. Per l'arrelament i per la vinculació professional, personal i social amb el seu poble, amb Alcàsser, ens sumem al reconeixement públic, proposant el seu nom a un parc públic de la nostra localitat i atenent així les sol·licituds que ens han arribat de Càritas, del Col·legi Santíssim Crist de la Fe, de l'AMPA i de l'Associació 2.0. La tercera proposta és denominar Carril Bici José Mauricio Martínez al carril bici que va des del Poliesportiu Municipal a l'Avinguda Torrent fins a l'Avinguda Joanot Martorell. Enguany és el centenari del naixement de José Mauricio Martínez. Va néixer el 6 de gener del 23, va faltar l'11 de setembre del 20. Mauricio Martínez va dedicar la seva vida a l'esport de la bicicleta. Va recollir importants primers premis i desenes d'èxits en totes les proves esportives en què va participar. Així que fem nostra també la petició de denominació del carril bici que ha presentat la taula per la memòria d'Alcàsser. I la quarta proposta és la denominació del Centre Cultural Cristóbal Soler. Denominar Centre Cultural Cristóbal Soler al nostre centre cultural, situat en el carrer Dionís Xansà, número 11.
Cristóbal Soler està considerat, com tots ho sabem, tots i totes, un dels directors d'orquestra valencians amb major projecció internacional i un dels directors més importants de la seva generació. Va iniciar els seus estudis de direcció, no vaig a llegir tot el currículum, un resum, però sí que en l'expedient, a més ha sigut per voluntat de Cristóbal, que ens ha enviat un currículum complet de tota la seva trajectòria professional de 15 pàgines. Però bé, bueno, es va comunicar el seu gust de que en el ple que si se dedicara el seu nom al Centre Cultural constara quin és el seu currículum. O sigui, no se preocupa que jo no hagi llegit 15 pàgines, estic fent un resum. Després de finalitzar els seus estudis superiors de composició i direcció d'orquestra, va cursar el màster de direcció d'orquestra en la Universitat de Múnich amb les màximes qualificacions. Director artístic, musical i fundador de l'Orquestra Filarmònica de la Universitat de València, on ha rebut diversos premis. Director convidat durant la temporada 2003-2004 a Viena, Graz, Berlín i Zúrich. Jo crec que aquesta temporada era quan coincidia l'època que ell va viure en Viena. Ha sigut director convidat pues, de totes les principals orquestres espanyoles, la de Televisió Espanyola, la de Catalunya, la de València, la de Galícia, Madrid, Bilbao, Sevilla, Castella i Lleó, Navarra, Granada, La Fonde. Ha dirigit concerts en l'Orquestra de Cambra de Lausanne, a més de gires nacionals i internacionals a Àustria, França, Portugal, Polònia, República Txeca, Eslovènia, Romania, Cuba, Venezuela, Mèxic o Argentina. Però el més important per a nosaltres és que a més de la seva reconeguda i excel·lent projecció musical nacional i internacional, Cristóbal Soler continua vinculat al Càssel i continua oferint al seu poble molts projectes musicals i excel·lents concerts orquestrals, nacionals i internacionals. Per la qual cosa proposem al ple que li s'atorgui un reconeixement públic a la seva excel·lent projecció musical denominant el Centre Cultural Cristóbal Soler a l'espai de referència de la cultura a la nostra localitat. I fins ací l'exposició de les quatre propostes que portem de denominació d'espai públic i després ja se passarà a la votació. Abans de passar la paraula als diferents grups, sí que m'agradaria indicar que a petició del Partit Popular, en les comissions, se votarà espai per espai. ¿Vale? Entonces se va a consultar el señor secretario y va a decir que no, no hay ningún problema. Si es que, para que fatigamos, se nominarán espais y se votará la segunda o no. Aprobación. Ya, ¿verdad? Pasa la mano. Pues, por la nuestra parte, yo creo que pensar en una persona que ha disfrutado así en la casa, que ha portado el estandarte de la segunda de amor fuera, siga o siga, sempre en un reconeixement d'en Càssel. Pense que el denominar un espai públic a una persona sempre és el màxim honor d'aquesta persona, que se'n recorden d'ell tota la vida i que estigui ahí treballant per la seva llavor, per el que ha fet, per el que porta fora d'ací, de lo que és la població. Crec que és molt important, crec que és important el reconèixer persones que al millor no han sigut grans artistes, però sí que han sigut, dins de la seva llavor, unes persones que s'han dedicat la seva vida a portar l'educació, a portar l'esport, a portar, en aquest cas, la música, pues, a altre entorn que no és la nostra població. Siga qui siga, crec que és una petició que fa la població, crec que és una petició que és necessària, que n'hi haurà més espais per molta gent més i per la nostra part crec que els quatre puestos o denominacions d'espais públics que han dit me pareixen correctes per a les persones adjudicades i que és un mèrit i una honra per a aquestes persones i per a nosaltres el poder donar i ser guardó a aquestes persones que n'hi ha algunes que són pòstumes. És una llàstima que se donen coses
una volta que la persona ja no està així, per no poder arreplegar-la i veure lo volguda que és, però, sin embargo, encara que siga póstumo, pense que és una bona llavor, per lo menos de l'Ajuntament d'Alcàsser, que se'n recorden de les persones de dins del poble. I recordarem els quatre que sí. Pues en el mateix sentit, pues, donar nom a espais públics del nostre poble, pues, l'objectiu és deixar la memòria, no?, del nostre poble a persones que han sigut referents. I algunes d'elles pues, continuen deixant una empremta important i positiva en el nostre poble. Així que nosaltres també, des de Compromís, anem a sumar-nos a aquest xicot de reconeixement a persones que són referents en el nostre poble. Sí, nosaltres també, per supost, estem a favor de que se li doni nom a la gent que ha tingut una significació especial i particular en el poble. Però crec que no tenim la informació adequada o no heu llegit d'alguna de les instàncies perquè a nosaltres ens han fet arribar algunes d'aquestes instàncies que demanen el mateix lloc. És a dir, que tenim el coneixement que s'està buscant un nombre per al nou auditori i plaça de Avenida Natal de Foces. Ahí estan sol·licitant de dos entitats diferents per dos persones diferents. Nosaltres entenem que votar a favor d'alguno és votar en contra de la gent del poble també que ha fet aquesta sol·licitud de forma legítima. No ens pareix bé enfrontar a la gent per un lloc, per un espai públic. On no n'hi ha discrepància, en les que no n'hi ha discrepància, votarem a favor. M'estic referint al Parc Auditori, que n'hi ha dues propostes per distintes entitats a favor de distintes persones. Per tant, no podem secundar una proposta que va a dur controvèrsia. Per tant, jo crec que hauríem de repensar-ho i jo sí que he tornat a faltar que en les comissions se va demanar una junta de portaveus, no s'ha tingut a bé. Començat el pleno, se'ns ha fet arribar el curs de la convocatòria, però crec que és un correu del dia 27 d'abril de Cristina, és el que m'han fet arribar i m'ha trobat associat al començar el pleno, m'ha trobat així, no? Que un correu teu. Sí, però no a mi. Imagina que serà per la divisió dels punts. Claro, és per la divisió dels punts, però claro, a nosaltres m'ha arribat ara. Nosaltres duguem des del pleno passat demanant que s'assentaren, que remenaren d'això, però no s'ha volgut comptar amb nosaltres. Creguem que on hi ha discrepància no podem votar en contra de la gent del poble ni crear discrepància. Per tant, els dos primers punts no anem a votar a favor. Respecte al carrer bici José Mauricio Martínez, per supost que anem a votar que sí. A mi no hi ha inclús un carinyo personal i apreci. La meva primera bicicleta va ser allí. O sigui que la veritat és que és una persona molt entranyable i no haguem ninguna discrepància en això, per supost que anem a votar a favor. Respecte al Centre Cultural Cristóbal Soler, és que qualsevol cosa que diguem de Cristóbal és insuficient per reflexar una persona que du el nom d'Alcàsser per ahir. Per supost que ho anem a apoyar, perquè tampoc no hi ha ninguna discrepància ni ficar a uns veïns en contra d'uns altres. Per tant, anem a apoyar-ho. El 3 i el 4 s'anem a apoyar. El 1 i el 2 haguem associacions distintes que demanen el mateix costo per a persones diferents, creguem que és un punt que se podria haver deixat damunt de la taula i que la pròxima corporació decidisca o repensar-ho. Però nosaltres no podem apoyar algo que ja n'hi ha altres associacions que estan demanant a una persona. És que no volem fer de millor o pitjor condició a ningú. Crec que hem de sentar-nos i dialogar. Gràcies. En principi, se du aquestes quatre perquè el tema de Carme Miquel ja se va dur a l'altre ple. I les instàncies que tu m'estàs dient de persones que demanen aquest espai per a la cura, me parece estupendo, arribaren a posteriori del pleno. A posteriori. O sigui que aquest espai ja estava denominat, encara que se deixava en el pleno. Després, com hem vist, i mos pareix molt bé, perquè tot el món ha passat per cura, i tot el món coneixíem a cura, i la llavor que ha fet cura en infantil d'este poble i en solidaritat, perquè ella també estava molt de temps capitalitzant Càritas Alcàsser, pensàvem també que s'ha de reconèixer. El que passa és que, clar, el Parc Auditori ja estava demanat, ja s'havia dit que era per a Carme Miquel.
Y el par que tenía entre lo que ha dicho Cris, entre el carrer Cantabria y Joana Martorell, se denominará par pura llançada Llacer. Y será la zona del par de les mestres, porque ya viene de Doña Sara, después vendrá Carmen Miquel y pura. A partir de que se, de lo que has dicho, de que se confronte y tal, pues hombre, no creo yo que se confronte res. Ya te dije que les instancias de petición vingueren a posteriori y por eso se ha replegado esta propuesta. En comisión también se va a poder trabajar y se va a quedar conforme se queda. Yo no estaba en esa comisión, pero bueno, la presidenta tendrá comisión. A ver, si me dices a juntar en les, en tres de las solicitudes que se demandaba el PARC para pura chanza, la introducción era errónea, porque la introducción decía que sabían asabentar que se estaba buscando un nombre para el parque que había davant del Cal de Foses. No se estaba buscando un nombre para ese parque. Para ese parque, en el ple se va a proposar un nombre y en el Consejo Escolar Municipal se va a ir también. Aleshores, la premisa de esas solicitudes es errónea. No se estaba buscando para ese parque un nombre. Se había proposado ya un nombre. También hay una de las solicitudes que lo que digo es que un espai públic en el si me permites, creo recordar en el último pleno que era un punto extraordinario que no estaba ni tan solos en el orden del día. Ese es el primer punto. Pero ya se había tratado en comisión. Si me permites. Pero se había tratado en comisión, simplemente estoy frente a ese punto de sesión. Es un punto que no estaba en el orden del día, se fica de forma extraordinaria. Yo de maní, por alguna instancia y no había ninguna. Por lo tanto, si creo honestamente que si demanem instancias a la gent para que demane cosas, lo mínimo que tienen que hacerlos es cas. Y si no hay ninguna instancia, en ese momento yo desconecto el registro de entrada. Pero si fuera de veres que ya se había acordado, ¿para qué se va a este pleno? Es decir, si ya lo tenía claro y ya lo tenía decidido, no tengo de sentir de una cosa ya acordada al pleno. Por tanto, me parece muy legítimo, bueno, sería una propuesta, no estaría acordada, es que son dos cosas distintas. Pero conforme ya está esa propuesta, vienen a tres veïns que habrán visto el pleno, se han assabentat d'això y hacen una otra propuesta. Y al final, si volem escoltar a los veïns y volem tindre la su opinión, pues tendrán que escoltarlos. No creo que siga como el registro de la propiedad prior tempore potior iure, ¿no? Primero en el tiempo mejor derecho. Yo no lo entenc així, creo que tenía que escoltar a todos los veïns. Y si hay discrepancia, pues intentemos sentarnos y arribar a una solución. Pero nosotros consideremos que hay discrepancia sobre el mateix puesto respecto de dos personas diferentes, no podemos votar en contra. Porque es votar en contra de los veis, que no están dispuestos a eso. Bueno, pues ya está explicado, consideré que la discrepancia no existís, pero bueno, cada uno son opiniones que, si que se han podido expresar. Si vas a expresar muy bien, tú, al mateix lloc, igual en dir de dos maneras diferentes. Entidades distintas. No, yo lo que he expresado es que las segons peticiones arribaren cuando ya ni había propuesta para ese auditorio. Entonces ahí ya ni había propuesta. Al haber un clamor popular, creo que molt ben fonamentado, porque Pura era una persona muy estimada en esta localidad, se le hizo la propuesta de denominar un altre espai públic que no té nom. Així es que, y esa es la propuesta que nosaltres y que pasemos a la votación. ¿Vale? No veig necessari importar la gent per aquestes coses. Pues passaríem a la votació. Qui vota la proposta de denominació del parc auditori que n'hi ha adjuntat al alcalde Foses com a Carme Miquel, segons la proposta que ha llegit la regidora? Qui s'abstén? Qui vota a favor de denominar el parc que hi ha al costat del carrer Cantàbria i Joana Martorell com a mestra pura Chansà Llàcer? Qui s'absté? Qui vota a favor de denominar el carril bici, segons la proposta llegida, com a José Mauricio Martínez?
y qui vota per a denominar el nostre centre cultural, segons la proposta llegida, com a Cristóbal Soler. Molt bé, ja tenim quatre espais més denominats. Hi ha despatx extraordinari? Clar, ja, quan no hi ha despatx extraordinari, que és el punt 8, passarem al punt 9, que és pregs i preguntes. Dir-vos que agrair aquests anys que he estat ací, ha sigut un plaer poder servir al poble, poder escoltar als nostres veïns, a les nostres veïnes i poder treballar en aquesta corporació. Han hagut discrepàncies, han hagut moments un poc de crispació, simplement és mirar un prec que la nostra o que la següent corporació siga més amable, més respectuosa i que continuï treballant per al poble. Moltes gràcies i endavant, ens veiem. Maria? Sí. Jo volia preguntar-te respecte al pla local de residus, s'ha implementat algun mes? No, perquè està aprovat de fa una setmana o poc més. L'aprovació definitiva del pla local de residus encara no... Està acabada de publicar la segona publicació. I per a ficar-ho en marxa, quan teniu idea de començar? Doncs el projecte del canvi dels contenidors, que també està financiat per la diversió, en aquests moments està ja redactat i aprovat. Però ara, en aquests moments, que ja tenim el pla local de residus aprovat, passaria ja la licitació. És que, clar, bueno, és que el pla local ha tardat diversos anys en posar-lo en marxa i al final és un tema complicat que no ha aconseguit en aquesta legislatura posar en funcionament i se quedarà per a la seva incorporació nova i serà un problema, però bueno. Per què serà un problema? No, era un tema complicat perquè hem estat prou de temps ho està prou de temps sense implementar-lo, ha estat parat, s'ha portat a taules de treball. Des del 2021, que era la normativa per a fer-ho, i el 23 encara no s'ha arribat, o sigui que... S'ha treballat tots junts i ja s'ha arribat, ja tenim el pla local, ja tenim la financiació per als contenidors, estem a punt de començar a licitar. Jo crec que s'ha adelantat. Puc tardar més del que toc? Ja, no va. I res, no, res més. No res, simplement això. Gràcies. Gràcies, home, des 4 anys i ens vegem. I potser. Sí, jo també, dues coses breus. Volia saber si hi ha hagut problemes a l'hora de la recollida dels contenedors. Problemes de recollida en si. Hi ha un dia que s'ha quedat la meitat del poble per recollir perquè el camió va tenir un fallo mecànic. Un dia. No recordaré quin dia, però t'ho puc mirar. I dels altres, me referís més que res perquè sé que hi ha una duplicitat de contenedors d'envasos, de blocs, i de saber-los seguien omplint. Jo no sé si han reduït la periodicitat o... No, és la mateixa. Simplement és que... I no és que siguin omplint, i no eren un no puntuat, sinó eren... se notava, i gent de cartó... Potser estos dies, quan hi ha algun dia de festa entremig, sol haver i no n'hi ha recollida, perquè com va tan just, va just, perquè la veritat és que estem cada vegada que s'eclat més. Potser potser un millor no s'ha replegat i el dimarts n'hi ha rebosser. I això sí que té un bon reconeixer. Ja. També la ubicació, perquè, per exemple, quan tinc jo de treballar, allà fa poc tinc un parc de peatons
y entre que llames contenedores y que el contenedor se le utiliza para cambiar, para que te usas, se queda inservible. Y una barrera de protección es de la recogida, la, bueno, está solta allí, que si vamos a pasar parte de la, está ajustada el agua y empollada. Es Avenida Joaquín Sorolla en Santa Teresa. Ahí. Pues pasar el tiempo. Y ya para acabar, volví a hacer un PREC, que es la sala de Chun, es un día importante para los nuevos regidores de la nueva, bueno, regidores de la nueva legislatura. Y también es un día importante para mí, porque me case. Entonces, podría ver si podría... Yo soy Chun. Todo chun, ahí, se lo que interesa es lo que cabe. Entonces, vos diría, me mandaría que se fuera compaginar las dos cosas y... Gracias, Ramón. ¿Ya se acaba? ¿Has acabado? Sí, ya acabado, gracias. Gracias. Yo creo que el faré, según permitió al final, la escena que no vaig a fer ni pregs ni preguntes. Han sigut 4 anys fent pregs, fent preguntes, la majoria no escoltades, però bueno, avui no vaig a fer intervencions, és la meva última, no ni sé, però al final sí que no em permitiu. Sí, bona vesprada. Bona vesprada. Res, ja és una pregunta de final de temporada, però com comença la temporada de l'estiu, pues le pregunté a algún compañero, al regidor de Esports, si, como en las últimas comisiones no hemos comentado sobre el tema de la piscina para asistir, si tienen pensado contratar de nuevo una empresa privada para gestionar los recursos y demás. Sí, sí. La idea es seguir la misma dinámica que estos años, a ver qué funciona. La licitación de 2 años. Seguís en vigor. Seguís en vigor. O sigui, que començareu fa 8 anys canviant el públic per el privat, que és el que defenseu, defenseu el públic i teniu tot privatitzat. Bé, i com a prec, que ja li ho he dit en algun ple, no sé qui governarà, quasi un mes o dos, però sí que és de veres que m'agradaria que ningú xiquet, ni xiquet ni adult, es quede fora de l'escola esportiva o de adults, perquè és una llàstima que tenint les instal·lacions que tenim es quede gent fora i se'n diga que anar a altres pobles a fer pràctica esportiva. Molt bé, ara plego el prec. Moltes gràcies. Vale. I ara, doncs, estos 4 anys per mi ha sigut una experiència compartida en el saló plenari, en els meus companys, i res, desitjar sort. Gràcies. Jo únicament fer una xicoteta correcció. No n'hi ha res privatitzat. Una cosa és la gestió directa, que és la que du l'Ajuntament, i altra cosa és la gestió indirecta, que és la que se du a l'empresa. Si haveren privatitzat algo, li ho haveren donat exactament a l'empresa i ells haveren fet el que haveren considerat, i això no és. Vull dir, està tot baix la regulació de l'Ajuntament, cobra l'Ajuntament i està tot baix d'això. Simplement és que és una gestió indirecta. I les entrades i els cursos d'això? Gestió indirecta. L'Ajuntament o l'empresa? Gestió indirecta. Doncs una empresa privada, no? O no tenim una empresa privada contra l'Ajuntament? Però no té res a veure. Una cosa és una empresa privada i una altra cosa... Això no subcontrata, que l'Ajuntament contrata, Eva. Vulgues o no vulgues. Això no subcontrata, és una empresa. Però, Mari Carmen, no és privatitzar, que tu has dit privatitzar i no és privatitzar. És que se privatitza, en una part de la gestió que se privatitza. És que esteu ahí errats. Entonces, una cosa és una empresa privada que du una gestió indirecta d'una instal·lació municipal i altra cosa és privatitzar. Estem parlant de dos conceptes distints. I el que estem fent nosaltres és dur la gestió indirectament per una empresa privada. Igual que està equivocant vostè, perquè en la meva opinió no confio en la compartís. Bueno, bé. Bueno, bé, el que dic és que torna a ser pública, la gestió, sense eufemismes de directe, indirecte, sinó que crec que és positiu pel poble donar-li l'oportunitat als joves del Càcer perquè puguin fer un curs i siguin monitors, sense socorristes, com això tota la vida. És que no és molt difícil, és a dir,
poden disfressar-ho com vulguin, de gestió indirecta que es recaba en una empresa, però, bueno, finalment s'ha de tenir que creure el públic, sobretot és així. Bé, respecte de lo que comentava la meva companya Maria, claro, com des del 1 d'enero del 2021 va passar 3 anys, i bueno, sí, hem aprovat el pla, però és que el contenedor marró tenia que estar, per això la meva companya li feia l'apreciació de que quan la corporació que vinga, siga qui siga, tindrà l'obligatorietat d'implementar unes illes que treballaren en una de les comissions informatives, i tinc que agrair al PAC i el seu treball i la seva constància, perquè pensa que és igual que el que comentava en aquesta reunió, que pot ser en determinades zones una problemàtica. No és que evidentment, estem a favor que s'ha de reciclar, però jo haver fet una reunió més per posar en comú totes aquestes qüestions que al final no s'ha tractat, i és una llàstima. Perquè que se donen en compte que tenim un borrador del pla local de residus, que no és, que falten més de la meitat de fulles, doncs crec que s'hi hauria d'haver treballat i crec que haurem estat en sintonia en això, perquè és un problema que va passar a la segona corporació, siga qui siga, insisteix. També la segona corporació tindrà que aprovar la modificació de l'ordenança de plusvalies, i no és que ho diga jo, és que ho diu la llei orgànica 2/2022, que eximix la plusvalia a les persones que són víctimes. La plusvalia em refereix al fet, a l'hecho imponible, a la naturaleza, a l'hecho imponible de les persones orfes víctimes de violència de gènere. Això és una de les coses que hem de canviar. Hauria sigut desitjable haver-ho fet ja, però podem aprofitar també perquè és de primer grau implementar una bonificació superior i sobretot també les persones que siguin víctimes de violència de gènere, que no tinguin orfes, que no tinguin que pagar aquest impost. Anem rebent l'impost a la mort que s'anomena. Concretament és l'apartat tercer de l'article 104 del Real Decreto Legislativo 2/2004 de regulador de haciendas locales. Això se tenia que haver canviat en apoio a les víctimes, perquè està molt bé que fem declaracions, que se prenen la boca, però aquestes coses són fonamentals. I així jo crec que està tota la corporació, independent de la ideologia i del que pensem o de la manera de gestionar que creguem que és més oportuna, crec que estem tots d'acord, se tenia que haver fet i si no se farà la següent. Estic absolutament segur, governa qui governa. I per altra banda, agrair, primer felicitar l'Olympiacos Club de Futbol, que ha sigut campió de Lliga en els juvenils, per tant és un motiu d'orgull i satisfacció per tota la corporació, per tot l'Ajuntament i per tot el poble d'Alcàsser, el que hagin quedat primers. De moment van invictes, esperem que segueix quedant aixina, i seria l'únic equip de la Comunitat Valenciana que queda invicte en futbol. També felicitar les gimnastes excepcionals que tenim en Alcàsser, que tenim una sort espectacular i des d'ací a Alba Costa i totes les que estan ahí mereixen reconeixement, els agraïm i els felicitem per els últims resultats. També vull agrair, sé que n'hi haurà consellers que no continuaran en la segona legislatura, independentment de l'ideologia, del partit, de veres, agrair-vos la vostra feina, agrair el que ja heu estat ahí. Sempre tot el que hem intentat fer és des de la bona voluntat intentant aportar i millorar. De veres, gràcies per la vostra gestió, gràcies per la vostra feina, gràcies particularment, els puestos com a l'eixit les llistes n'hi ha gent que igual sí, igual no, no vaig a dir no, però sí que vaig a personalitzar-ho en Remen. No sabíem que n'hi ha un homenatge a Remen merescut per altra part i agraïm a l'Ajuntament que hagi tingut aquest detall tant en Julio com en Remen. I nosaltres, els grups municipals del Partit Popular que han tingut l'ocasió i l'honor i el gust d'estar amb tu, a més, de veres, és un honor, és un gust, és un plaer compartir bancar, compartir plenos i volíem sumar-se a aquest reconeixement en un xicot de detall que te fem entrega en aquest acte. Això tampoc ho sap. Del Partit Popular, la primera vez, bueno, no fui el chico.
estaba pensando en... Para que no pase nada, no, que se me lo pude, yo lo que escribí. Podría demandar la palabra a la señora alcaldesa si le dice un poquito para despedirme de la población. No apuntar porque me esmerme, pues yo qué sé, es lo de siempre, vos dir cosas y al final, pues, dios y te olvides de algunas cosas. Pero comentar que hoy para mí es un ple agridor, porque me despedís de la política activa. Siempre he sido del pensamiento que la política no ha de ser perpetua y que habría de ser como a máximo de 8 años. Y encara que actualmente porte 10 años, no podía deixar a la meva població per responsabilitat. Primer, per el compromís adquirit amb el grup de govern a l'inici d'esta legislatura i en segon, per la casuística tan típica com va ser la pandèmia, que va trastocar a molts sectors econòmics i socials als quals calia ajudar. Aquesta decisió que avui es comunique és una decisió molt meditada i que ja vaig transmetre en el seu moment al meu grup municipal. I encara que estan en les llistes electorals per a recolzar al meu company que ha agafat el testic, és el moment de fer un pas al costat. Des de que la política es va creuar en el meu camí, sempre he perseguit un objectiu clar que he complit amb lleialtat, valor i responsabilitat, escoltar i defensar a les persones. A aquestes persones, associacions i col·lectius que han necessitat la nostra ajuda quan han tingut algun problema, cosa que he complit. En la meva trajectòria política, tant com a regidora d'Alcàsser des del 2013 al 15, com a diputada en el Parlament Valencià, les Corts, des del 2015 al 2019, i ara novament com a regidora del 2019 fins al 2023, sempre m'he sentit molt orgullosa de poder representar i defensar Alcàsser allí on he estat. Perquè per a mi la política mai ha sigut un instrument per benefici personal, sinó aquell instrument necessari per intentar poder canviar les coses que mai m'han agradat. I en comptes d'estar assegut o asseguda en un sofà criticant, doncs m'he esforçat per posar el meu granet d'arena per al Alcàsser. Hi ha coses, moltes coses que queden per fer, doncs en un ajuntament les coses van molt espai, però m'alegre d'haver marcat una directriu a seguir per als meus companys. I no m'agradaria finalitzar el meu discurs sense abans transmetre el meu agraïment a totes les persones que avui es troben en el ple i a totes aquelles que estan veient-nos per streaming. Veïns, veïnes, associacions, col·lectius, amics. Moltes gràcies per aquesta oportunitat, única de ser regidora i diputada autonòmica. Sense el vostre recolzament electoral i sense la vostra confiança no haguera sigut possible. I si alguna volta he fallat, doncs demane perdó perquè no ha sigut la meva intenció. Gràcies als tècnics d'urbanisme i serveis de l'Ajuntament i a les empreses de la meva àrea, amb els que he treballat colze a colze per aconseguir una casa més agradable. Gràcies per el vostre treball i col·laboració, al igual que a tot el personal pertanyent a aquest Ajuntament, en el qual m'he trobat molta acollida. Als grups de l'oposició, PP i Compromís, igual que al meu grup polític, Ciudadanos i al grup del PSOE, vos desitgen molta sort en la vostra continuació i marxa política, perquè aquest mes va ser un mes dur i vos desitge molt d'ànim i, per descomptat, una campanya sana i neta. A les companyes que avui es despedissin també de la política, molta sort de la vostra vida personal i professional. Ha sigut un plaer poder compartir al vostre costat tant moments polítics com personals. Considere que heu fet un treball impecable per a millorar el Alcàsser. La política, per a nosaltres, lluitadores nates que hem viscut en primera línia, al igual que molts regidors així i regidores, crec que aquesta despedida d'avui en el nostre cor no és un adeu definitiu, sinó un fins pronte, però en el nostre cor. A l'equip de govern, amb el que he treballat i he tingut el plaer de compartir tantes i tantes reunions, igual que situacions finals com el Covid.
encara que cadascú hem pensat de diferent forma, hem tingut el talent polític per a saber arribar a un enteniment comú per a la nostra població, referent que considere molt important. A tots vosaltres, que vos heu vist treballar de valent, perquè jo també he estat ahí, que encara que sempre fàcil gestionar una població vist des de fora, he passat el complicat que és, i no haver fallit mal i sempre donar la cara. Per això vos desitge molta sort a tots i a cadascú, perquè fins i tot en els pitjors moments sempre heu estat disposats a donar el millor, tant personal com a polític. I con lo cariño. Tenia que escribir de tu, i de molts dos. Sempre en el teu afecte incondicional. Sempre has sigut el meu pilar. Sempre has estat ahí al meu costat. En tots els actes, a gust i per haver, que han sigut molts. I mai t'ha vist una queixa per no poder cuidar a la meva família com a lo millor he de fer. Per tant, pense que m'has ajudat a empoderar-me com a persona i a empoderar i a veure el que és la política més humanitzada. Per això, moltes gràcies de cor. Com he dit al principi, vull donar un pas al costat de la política. I encara que sempre he sigut de ciutadans i seré, quan s'ha tractat de coses per a la meva població al casa, en aquest mateix moment he deixat la política partidista a un costat i he recolzat i votat el que la meva consciència m'ha dictaminat per al seu bé. Perquè la política és una transició en la meva vida, però viure en el meu poble és per a sempre. Avui me despedís amb un gran orgull personal d'haver fet amb honor la meva llavor com a política, sempre lleal al meu poble. Moltes gràcies a tots. Estic emocionat. Ja, jo dic que no plorava. Intentaré. ¿Me faré plorar les dos o què? Ah, si puc, no sé si podré. Bé, jo me'n vull quedar en una sonrisa. I me'n vull quedar... Después de 28 años, dejé la vida política, pero no la dejaré, porque yo creo que eso política en la sangre, YouTube tienes. Dije lo que es la primera línea política. Por tanto, las buenas palabras serán soles de agradecimiento. Agradecimiento al pobre de Alcácer, evidentemente, porque ha tenido el apoyo y el respeto incondicional. El poble d'Alcàsser m'ha fet regidora d'aquest ajuntament, m'ha fet alcaldessa i m'ha donat la possibilitat de poder treballar per a ells per tot el que Alcàsser m'ha donat a mi. En política, com he dit abans, se ve a servir i no a ser servit. Se ve en una època d'una vida a millorar la vida de les persones. Aquesta és la vocació política, per almenys la meva i crec que la de tots. Ha sigut un honor representar el poble d'Alcàsser i per tant avui el meu primer agraïment era al poble d'Alcàsser, a la Iglesia i a les veïnes. Evidentment, una persona no pot fer les coses soles, té que comptar sempre en un equip i en una gent. I jo he tingut aquesta sort de tindre a grans persones junt a mi que m'han ajudat a prosperar i a millorar el poble d'Alcàsser. Perquè tots els que tenim la responsabilitat, siguin en oposició o en govern, tots volem el millor per al nostre poble i tots se deixem la pell. No només m'ha deixat jo el meu equip, se l'ha deixat en mi. Per tant, nosaltres hem dit créixer al Alcàsser,
potser han passat molts anys, són 28 els que han passat, però és que el Càcer no tenia institut, és que el Càcer tenia un centre de salut vellet, és que al Càcer no hi havia lluny de l'eixida del Càcer al cementeri, no n'hi havia ni tan siquiera lluny. Els nostres xiquets anaven a estudiar a Picassent i anaven per un pont que estava trencat. Aconseguirem reconstruir el pont, posar un autobús, aconseguirem l'institut, aconseguirem que la secció de l'institut se convertira en institut, que se convertira després en batxiller, aconseguirem un centre social, la Casa de la Dona, moltíssimes coses que són infraestructures i són estupendes per al poble. Però posar-me en marxa programes i tallers que quedaran ahí, posar-me el PQPI, posar-me el Saturday in English, posar-me els tallers d'empleo mai en el Càcer, i aquestes coses perduren, la qual cosa vol dir que les coses se feien i se feien com tocava i se continuen. S'han fet tantíssimes coses, hem recuperat les aigües potables, se m'oblidin, n'hi ha tantes ahir, n'hi ha plaques d'inauguracions, però sobretot el que més enduguem les persones, el que més m'enduc és a la gent, és aquelles polítiques socials que hem pogut fer per millorar la dona, aquests tallers de majors, de xiquets discapacitats, de dones, posar en valor la política propera, que és la més important. Jo sempre dic que la política municipal, ja he tingut altres responsabilitats, és la que mos plena, perquè és la més propera al ciutadà. Ahí no te pots amagar. Ixes al carrer i tots te diuen si està bé, si està mal. He tingut responsabilitat, he estat de diputat, he estat en el partit. Al meu partit polític també dono les gràcies. Les gràcies per comptar amb mi, per apoyar-me i per permetre que tinguera diverses responsabilitats. És un honor, ha sigut un honor per a mi treballar aquests 28 anys. Per així han passat molts companys. Així n'he dit alguns als que jo vull molt. I gràcies a ells, a la seva llavor que ells han fet, hem tingut aquests resultats. Ahí quedarà Anna Nieves, Paco, quedarà. I bueno, a nivell polític sempre he tingut xer, així tinc algun rovenet que està bé així. Por fin un montón a todos, sabéis. Y a este equipo, cuando lo puedo. A este equipo que me ha dado juventud, alegría e ilusión. Y a todos vosotros, gracias. Sobre todo el respeto de la gente que tengo. Me he sentido una persona respetada y volguda. Y espero en el mundo vaya haber contribuido a mejorarlos a todos. Ha sigut un honor i espero i desitjo que la pròxima legislatura les persones que la comportem continuïn lluitant per al Càcer. Necessitem, i vaig acabar reivindicant, la carretera de l'accés nord, per favor. N'hi ha que aconseguir que aquesta carretera se faci. Se té que millorar l'accés. Els accessos encara continuen sent perillosos. Els polígons industrials han d'estar connectats. I necessitem una via per a que la gent visca al bypass. De veritat, volia dir moltes més coses. No m'he donat la vida, no m'he donat res més. La meva plorera i el meu sentiment. Que ha sigut un orgull i espero que sigueu treballant i allò on estiga, el poble del Càcer serà per a mi el principal. Sobretot les persones, els funcionaris, els treballadors d'esta casa, el jefe de policia que tinc ací, a tots. Un agraïment als que no estan, igual que als companys que no estan. Gràcies.
Bueno, en el caso de una otra compañía, de Camila, que hace un compañero de Cuba. Bueno, pues eso, un abrazo a todos. Pasa la palabra para mí. Sí, yo también voy a hacer una serie de reflexiones y me lo van a permitir de que obisca porque no voy a disarme res. Bé, és una veritat que el bipartidisme ja fa anys que va deixar de ser la pauta en les cites electorals. Les múltiples opcions polítiques que han sorgit ens fa pensar que el temps de les majories absolutes s'acaba. El ben cert és que el nou escenari de representació política que es preveu al nostre Ajuntament en un futur pròxim obligarà a dialogar, a arribar a acords, a cedir, a comptar amb persones que no pensen el mateix que nosaltres, en definitiva, a fer pactes i ampliar els consensos. Pel que a mi respecte, esta és l'última intervenció com a regidora i portaveu del grup municipal socialista en la present legislatura. Com he dit abans, no vivim temps de majories absolutes, ojalà m'equivoqui, però és previsible que jo no arribi a formar part de la pròxima legislatura. En el meu cas, degut a compromisos professionals i personals, no podré prestar la dedicació que exigís millorar el dia a dia de la nostra gent. I jo no contemple una implicació a mitges. Cal saber fer-se a un costat per a que altres passen davant i puguem fer més i millor. Entenc la política com l'oportunitat de prestar un servei públic i som moltes les persones que mai perdem esta vocació allà on ens trobem. Això no implica un adiós definitiu, sinó passar a una segona línia. Perquè sempre podem aportar el nostre granet d'arena per millorar la societat dins de les nostres possibilitats. En segona línia treballaré des del meu partit, igual que he fet abans d'entrar en este ajuntament de regidora en 2015. I ho faré tant si els electors revaliden la majoria els meus companys del grup socialista, els que desitge tota la sort del món, i com si no revalidaren aquesta majoria, pues, també estaré al costat d'ells. Tot el que he fet ha estat des del convenciment creient en allò que feia, sense buscar cap reconeixement personal. La transparència i la empatia han sigut el eixos del meu treball al front de la delegació d'Ocupació, Promoció Econòmica i Benestar Social. He intentat sempre treballar amb rigor, esforç, lealtat institucional i amb sentit comú, sense càlculs electoralistes. No vaig a fer així una relació de tot allò en les coses que he col·laborat, hem millorat o fins i tot hem tingut iniciatives en les meues àrees, iniciatives novedoses que per primera vegada s'han instal·lat en la nostra comarca, fins i tot són un referent. Però jo no puc valorar si he aconseguit els objectius o si he estat a l'altura de l'expectativa posada en mi. Això ho hauria de valorar els demés. En tot cas, sempre estarà qui vorà la botella més plena o més buida, segons li hagi anat. Però si de algo estic satisfeta és d'haver sabut escoltar a la gent. No sempre fer cas del que m'han suggerit, però sempre, sempre he decidit, després d'escoltar les persones implicades, amb responsabilitat, intentant beneficiar a tots i sobretot als més vulnerables. Si degut a les meves accions o omissions he ofès, he desatès o he perjudicat alguna persona, li demano les meves sinceres disculpes. Respecte al pleno i als seus membres he de dir que he respectat aquest pleno com el màxim òrgan de representació democràtica del nostre ajuntament. He valorat a tots els seus membres com a legítims representants del meu poble, encara que pensaren molt diferent a mi, i he respectat les regles democràtiques de funcionament. En massa ocasions hem presentat un tono hostil i de vegades lamentable, baix un pretext d'una interpretació torticera de la llibertat d'expressió, cosa que lamente molt i faig autocrítica per la part que a mi em pertoca. El dret a la llibertat d'expressió acaba quan comença la falta de respecte, de forma individual o de forma col·lectiva. I en esta legislatura s'ha faltat el respecte tant als que així estem, a tots nosaltres, com el pleno, com ja dic, per a mi el màxim òrgan de representació democràtica de tots els veïns, agradarà o no agradarà la seva legítima composició.
Discrepar hauria de ser compatible sempre, sempre en la bona educació i en l'amabilitat. Aquestes actituds abonen una mala fama injusta, en la meva opinió, que patim les persones quan estem en la primera línia de la política, sobretot de la municipal. Treballar pel poble es furta el temps a la nostra família, als nostres amics, a la nostra professió i al nostre descans. Però tot paga la pena perquè és un honor haver tingut aquesta responsabilitat. Vull recordar que en política tots estem de pas, que som una veïna o un veí més del Càcer i que com tots ens agrada conviure amb els nostres familiars, els nostres amics, els nostres coneguts, amb pau, harmonia i passejar per el poble la cara ben alta. Si estem així sentats és per la vocació de servei públic que tots tenim, a la que li hem dedicat una etapa de la nostra vida, en uns casos més llarga i en altres casos doncs, més curta. I com qualsevol, nosaltres també tenim defectes i es podem equivocar, però és completament injust que s'exposi a tots en un mateix sac. La virtut de la democràcia radica precisament en que tots i totes podem valorar el nostre vot, el que s'ha fet bé, el que s'ha fet malament i el que s'ha deixat de fer. Vull expressar el meu agraïment, sobretot per damunt de tot, als meus companys i companys del meu actual equip de govern, als regidores que han proposat des de l'oposició propostes de millora, al personal de l'Ajuntament i persones col·laboradores que m'han fet fàcil lo difícil, sense les quals jo no haguera pogut fer res. Als que no m'ho han posat tan fàcil, doncs també els ho agraïs, perquè gràcies a aquestes dificultats he descobert habilitats que desconeixia que tenia i he après a sortejar les pedres en el camí. Ja concluint i per acabar, només vull dir que l'etapa que vaig iniciar en 2015 i que ara tanque ha estat un camí difícil, però fent un balanç global per a mi ha sigut molt gratificant, enriquidor i molt bonic. Des d'ací, anime a tots i a totes a participar activament en la política municipal, a no limitar-se a contemplar els bous des de la barrera, a implicar-se generosament en els assumptes que afecten a les persones del nostre entorn més pròxim sempre que puguem. Perquè ja ho va dir Joan Fuster, tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Vos desitjo a tots molta salut i molt d'ànim en les setmanes que venen i el reste de la vostra vida sempre. Així teniu una amiga, més grau o menys, en la que podeu comptar per a lo que cregueu, per a trobar-nos pel carrer i per els bars. I els que finalment repetiu, pues que tingueu una legislatura plena d'encerts pel bé del nostre poble i de la nostra gent, que és el primer per a tots els que estem ací. Moltes gràcies a tots. Tancar el ple, l'últim ple de legislatura. Ha sigut una legislatura molt estranya, molt difícil, molt complicada de tirar endavant perquè ens ha ficat per davant coses que mai en la vida sabíem com i al final així i així tot pues, relativament bé. Al final, pues, això, tots els que estem ací, en unes idees, en unes altres idees, tots defensem valors, tots defensem objectius que tenim, sempre ho intentem, sempre des del respecte. El tema de l'alcaldia sempre deu de estar sempre per a tots i per a totes i governar per a tots i per a totes, és una de les coses que he intentat. Però com ja sabem, i com bé diu, i a mi sempre m'agrada repetir, un alcalde que du molts anys en això, que és Pep Almenar, que algo sabrà de ser alcalde, diu que un poble no s'acaba mai. Així és que s'han quedat projectes per acabar, s'han quedat projectes en la recàmera, n'hi han hagut molts projectes que s'han acabat, en moltes ganes que teníem, sobretot el tema pues, d'escoles, que era una de les nostres
més desafiaments que hem tingut en esta legislatura i que ha acabat relativament bé. I nada, pues a seguir, jo crec que aquestes setmanes no van a ser dures, van a ser divertides. Esperem que siguin divertides, a la gent que ens agrada la política són divertides una campanya electoral. La diversió se fa sempre i ho espero que tinguem, pues, com bé ha dit Maria José, una campanya des del respecte i des de la, la política neta i des de la política bona. Donar les gràcies a Maria José i al seu grup per, un govern de coalició que la veritat és que ha estat assegut una més del grup. Donar les gràcies a Isabel, que també ha recolzat moltes de les nostres propostes. Donar les gràcies al Partit Popular, que encara que ha sigut posició un poquet broma, és normal. Defensar idees, pues, quasi que distintes, i és normal també. Defensar els meus companys de partit, donar les gràcies per estar a Israel i sobretot pues, a la gent del grup municipal que sempre ha estat a Israel. Esperant-se i dir, Eva, va. Així és que s'acaba la legislatura i en breu, el 10 de juny se casa Ramon, però també que farem constituirem la nova corporació municipal. Així és que senyors, senyores, moltíssimes gràcies per tot.